Hem aconseguit gairebé un 25% de noves incorporacions que són dones. Encara ens queda molt per millorar perquè les dones som el 50% de la població i per tant doncs, encara hem de seguir treballant, però a poc anem millorant aquest percentatge i això, com diem sempre, no només és una qüestió de justícia i d'igualtat, sinó que és una qüestió de que volem donar el millor servei possible i per això també, doncs, en la mesura en què la societat la composem homes i dones, doncs, creiem que és molt important anar sumant cada cop més dones per igualar la composició dins de Guàrdia Urbana. Barcelona és una ciutat gran, és una ciutat internacional, és una ciutat de referència mundial i, per tant, és una ciutat cada cop més diversa, cada cop més complexa. I, evidentment, també això la fa molt atractiva, però aquest atractiu també atreu moltes coses, la majoria bones, però també d'altres que no ho són tant. La tasca que realitza Guàrdia Urbana en aquest context d'internacionalització de la nostra ciutat no és senzilla i sovint haureu d'intervenir en situacions que no seran fàcils i segurament tampoc agradables. La millor recompensa haurà de ser sempre la satisfacció de treballar al servei dels ciutadans i les ciutadanes de Barcelona. Per garantir els seus drets i les seves llibertats, cal dins de Guàrdia Urbana tenir una gran vocació de servei públic, estimar la nostra ciutat, cal professionalitat, i vosaltres heu començat amb bon peu, amb una excel·lent formació a l'escola, i cal també humanitat i capacitat d'empatia, com deia, amb una ciutat cada dia més complexa. Us ho incorporeu en un moment que no és senzill tampoc a la nostra ciutat, és especialment un moment intens, estem en ple estiu i de fet tenim en marxa el dispositiu especial d'estiu, on hi ha un ús més intensiu de l'habitual de l'espai públic, on arriben milions de visitants a la nostra ciutat. I a més també us afegiu en un moment on hem posat en marxa un pla de xoc per a Ciutat Vella, el nostre districte més central i que rep més visitants, i més de la meitat dels nous agents anireu de fet destinats a Ciutat Vella, 56 dels 106 que us incorporeu avui, per reforçar precisament la plantilla d'aquest districte i ja us dic que us estan esperant amb moltes, moltes ganes. Territori, proximitat, transparència són els eixos que guien l'actuació de la Guàrdia Urbana. Una manera de treballar per donar una resposta més eficaç a les necessitats i als anhels de la nostra ciutadania. De fet, coincidint amb aquests principis, hem posat en marxa en aquest mandat la policia de barri, que ja ha arribat a la meitat dels districtes amb una valoració molt positiva, tant internament com dels propis veïns, i que esperem que la propera primavera ja estigui implementada amb èxit al conjunt dels districtes de tota la ciutat.